bona tarda i en primer lloc donar les gràcies al Consell Social i als membres del jurat per concedir-nos aquest premi. En el premi per al projecte de desenvolupament de sensors de substàncies biològiques per mètodes fotònics basats en un material que és l'alumina nanoporosa. Aquest projecte està suportat, està amb el suport de la Universitat Rovira i Virgili i CREA, Generalitat de Catalunya, el Ministeri d'Economia i Competitivitat i la Federació Catalana contra el Càncer, d'entitats contra el càncer. Bé, en primer lloc, la motivació que teníem per fer aquest projecte és que vam detectar que els mètodes de detecció de certes malalties, de certs patògens, presentaven certs problemes, presentaven problemes importants, com és el cas de que es poden detectar només quan hi ha una quantitat bastant considerable d'aquests patògens i, per tant, la malaltia ja estava en un estat avançat. L'alt cost d'aquests mètodes de detecció, de diagnòstic, que requerien un personal entrenat i amb coneixements avançats i també que a vegades necessitaven un temps d'anàlisi, diversos dies per fer cultius i altres tipus d'analítiques abans de tenir un resultat i un diagnòstic. Llavors, el nostre objectiu ha sigut desenvolupar tota una sèrie de sensors de detecció de substàncies biològiques mitjançant mètodes òptics. Volem fer una detecció, hem començat a fer una detecció de substàncies d'interès tant per la salut com per al medi ambient, com poden ser bacteris, fongs, proteïnes, biomarcadors d'interès pel càncer o certes drogues. Però amb l'objectiu principal és que fossin sensibles, fiables, segurs i principalment ràpids. Per tant, a la seva utilització permetrà solucionar molts d'aquests problemes que he mencionat de la detecció que tenim ara, fer diagnòstics molt ràpids i això promourà el seguiment de l'evolució de les malalties d'una forma molt més freqüent. Els biosensors òptics en els que estem treballant, ja hem començat a treballar, ja portem temps treballant i continuarem, com bé diuen, és un ante, no? Estem en aquest treball i durarà una mica més temps, doncs es basa en un material que és l'alumina nanoporosa. L'alumina nanoporosa, aquí podem veure unes fotos de microscopi electrònic de diverses mostres d'alumina nanoporosa, és un material que presenta milions de nanoporos amb un tamany nanomètric. Un nanòmetre és una mil·lèsima part d'un mil·límetre, per tant, són extremadament diminuts. Això fa que la superfície del material sigui molt gran, augmenti extraordinàriament. I per aquesta raó podem desenvolupar sensors que tinguin una molt alta sensibilitat. Un altre avantatge d'aquest material és que la superfície la podem modificar químicament, fàcilment, per fer que sigui especialment sensible al patogen que nosaltres volem detectar. D'aquesta manera, amb una mostra biològica que contingui aquest patogen, encara que sigui en quantitats molt ínfimes, podem fer una detecció molt fiable perquè està preparat per aquell tipus de patogen. I utilitzem un mètode de detecció òptica i volem que sigui el més compacte possible i portàtil per fer una detecció molt ràpida. Fins al moment, els biosensors que hem desenvolupat ens han permès la detecció de tot aquest tipus d'elements biològics, com és la càndida albicans, que és la responsable, és un fong responsable de les infeccions com la candidiasi, un bacteri com el micoplasma, que també produeix un altre tipus d'infeccions, un biomarcador present en les ferides cròniques, com les úlceres cròniques produïdes principalment per un augment del sucre en la sang, i després també altres elements com la cocaïna, que són un tipus de droga. Els resultats que hem obtingut fins al moment han sigut la publicació de 3 articles en revistes de l'impacte internacional. Estem en procés d'una altra publicació. Una patent, especialment en el cas de la càndida albicans, perquè cal remarcar que els processos per la detecció de la càndida actualment és mitjançant cultius,
que necessiten uns quants dies per obtenir un resultat. En el nostre cas, el biosensor que hem desenvolupat permet la detecció en aproximadament una hora. Per tant, hem desenvolupat una patent. I per últim, hem tingut repercussió en els medis de comunicació. L'impacte a la societat d'aquests biosensors, doncs, principalment repercutirà en el pacient, perquè el que farà serà reduir el temps de detecció de la malaltia o del patogen que li està produint aquesta malaltia. D'aquesta manera rebrà un tractament adequat amb rapidesa, tindrà una millor taxa de curació, ja que quan més precoç es detecti una malaltia, més ràpida pot ser tractada i, a més, amb els medicaments més adequats. Millorarà, per tant, la vida del pacient i reduirà les despeses de tractament. En línies de futur, no? El nostre objectiu és que l'aplicació dels biosensors sigui encara més compacta i permeti la seva utilització a nivell hospitalari i a nivell domèstic. A nivell hospitalari permetrà la reducció dels costos de detecció i de tractaments, i a nivell domèstic, doncs, millorarà, afavorirà, facilitarà la vida del pacient, ja que reduirà el nombre de consultes mèdiques, ja que no caldrà que es desplaci a un hospital o a un centre de salut per realitzar aquest control, ho podria fer a casa, i fins i tot per telemàtica poder enviar els resultats. Això permet un seguiment més continu de l'evolució de la malaltia i la reducció dels desplaçaments, per tant, millorant la qualitat de vida dels pacients. Aquest projecte l'estem duent a terme en col·laboració amb altres grups de recerca de l'Hospital La Fe de València i de l'Hospital de Reus. I, en un principi, el nostre objectiu és desenvolupar aquests biosensors per la detecció d'altres tipus de patògens i especialment dedicats a la detecció i de biomarcadors per al càncer. I agrair la seva atenció.